Bé, bona tarda a tots. Fa uns dies em va trucar la mare i em va dir que presentés l'acte, que digués dues coses. Jo li vaig dir que no, perquè em semblava que era un acte de partit i per tant un pacte, però jo no sé si la mare tenia visions, però avui és un dia molt especial, perquè aquest acte, que és un acte d'un partit, per mi, i penso per tots els companys del PAC, penso en les associacions que estan adherits, a molts, a la societat, o sigui, els que estan adherits a nivell individual, els que estan adherits a nivell de representants de partits. Avui és un dia molt especial perquè aquest acte pot representar, tot i que sigui un acte, podríem dir, un partit petit, pot representar, crec jo, allò que ens ha donat força fins avui, que estem junts. Vinguem d'allà on vinguem, pensem el que pensem, somiem tots una Catalunya millor, una Catalunya diferent. I amb això, amb el dret a pensar, a somiar i a lluitar per aconseguir-ho, tenim tota la legitimitat. Tenim els nostres representants dels nostres partits que aquests dies, ahir, van donar un cop important, no? Tot estava votat, que és el que nosaltres des del pacte dèiem sempre, el dret a decidir, el dret a votar. Que estem un acte que podria haver estat un acte relativament intern, no? Una mica de presentació, però és, com diria, per mi, jo l'interpreto com un acte que té una altra dimensió, com una petita manifestació de la força que tenim la gent del poble. Aquesta força que ens uneix i que esperem que no la perdem i que puguem tirar endavant. Moltes gràcies.